Bueno, bon dia a tothom. Universo Cultural, el magazín abierto, el primer clic cap a les TIC. Aquest és el títol que vam escollir. L'any passat, en aquesta mateixa jornada, us vam venir a explicar la primera part del títol, Universo Cultural, el magazín abierto, perquè tot just era un projecte que portava unes 8 edicions. Llavors, per no repetir-nos, per gent que va venir potser l'any passat, us hem fet una petita narrativa digital que es situa una mica d'on vam partir. I llavors l'objectiu d'avui és intentar explicar-vos la segona part, el primer clic cap a les TIC, o sigui, com hem continuat a partir d'aquest projecte. Si us sembla, mirem primer la narrativa. Universo Cultural, el magazín abierto. De iniciar un proyecto llamado The Magazines. Al principio solo teníamos un portátil y un proyector. Después pudimos disfrutar de nuestro paso por la radio del centro. Y finalmente hemos conseguido nuestra querida y esperada aula, nuestro espacio. ¿Cuántos momentos? ¿Cuántas risas? ¿Y cuántas prisas? ¿Cuánto compañerismo y esfuerzo? ¿Cuántas ganas y paciencia? ¿Cuánta razón tienes? Pero ¿sabes qué destacaría yo? La constancia y la ilusión. Creo que esta combinación ha sido la que ha hecho que mes a mes fuéramos capaces de tirar adelante pese a las dificultades del sistema. Així doncs, fa més d'un any i mig del projecte i més d'un any del primer magazín. Portem molts números editats, que no només es queden entre les parets de quatre camins, sinó que surten a l'exterior gràcies al blog del projecte Alfa Digital, espaitic.wordpress.com. Des d'aquest blog, els nostres seguidors i seguidores i tothom qui vulgui ens podeu escoltar i alhora deixar comentaris que ara els interns ja poden contestar des de l'espai del punt Òmnia del centre, on hi anem un cop a la setmana. Gràcies a la creativitat i l'originalitat dels participants, a poc hem anat incorporant altres metodologies amb les TIC i amb projectes paral·lels al magazín. Així, també podeu trobar un videoclip per celebrar el desè número del magazín, una Nadala intercultural en el magazín de desembre del 2012 i un especial Sant Jordi Digital. I moltes més propostes que segur aniran sorgint gràcies a l'entusiasme i força de l'educació social. Universo Cultural, el magazín abierto. Com heu vist en aquest petit resum dels nostres inicis, nosaltres vam començar gràcies al programa d'educació intercultural. A partir del programa d'educació intercultural en format paper, vam fer un Moodle del mateix programa, que ja ens va aproximar als ordinadors, del Moodle vam passar a fer una col·laboració amb la ràdio del centre i finalment els D-Magazins. I el D-Magazin ha sigut el que ens ha permès fer el clic cap a les TIC. D'aquesta manera, de productes tenim ja 16 edicions de l'Universo Cultural en Magazín Abierto que podeu trobar al blog. Tenim un villancico intercultural que va sortir en el magazín de desembre del 2012. Tenim dos videorelats presentats a la mostra Sant Jordi Digital d'aquest any i un videoclip intercultural per celebrar el desè aniversari del magazín quan fèiem un any del novembre del 2012. Que si us sembla, el mirem, és curtet, perquè és el més original o el més diferent que hem fet dins de totes les coses que ens han explicat els companys, no? Canten, però...
podemos dejar nuestra opinión. Universo Cultural, el magazine abierto. Intercultural, intercultural. Es un aula distinta a la vez y te invita a entrar y empezar todos a trabajar. Entramos a las 11 si todo va bien, Elisenda, Elizabeth y el grupo al completo también. Entramos en clases, exige que participemos. 10 programas ya, lo hacemos como queremos. Tratamos los temas con el alma y el corazón y entra ya a nuestra web, déjanos tu opinión. Si entras en el foro tendrás tantísimas oportunidades de ver un trabajo bien hecho, lleno de tantas novedades. Si sigues con nosotros verás multitud de secciones. Sentirnos ver Queen Amix, universo cultural y agua de diálogos, tú decides. Trabajamos día a día y aún no nos hemos lamentado de conocer las secciones, voces de fuera y me han comentado. We are one, no two. Intercultural. Somos uno, no más. Intercultural. We are one, no two. Intercultural. Somos uno, no más. Intercultural. Yeah. Jobless these days I find my savior in this congregation. Yeah. Hey. Oh, whether you're a white or black, red Indian, we got to show one love. Hey. Yeah. Intercultural, intercultural. Intercultural. We are one, no two. Intercultural. Somos uno, no más. Intercultural. Yeah. Bueno, ja veieu que a vegades per fer coses creatives i noves nosaltres també ens hem de mullar, no? I hem d'acompanyar i, bueno, i posar-nos i no també. La societat avança i les presons formen part d'aquesta societat, encara que a vegades se'ns vulgui fer creure que estan aïllades i que estan apartades. I d'aquí creiem que la importància de vincular, no?, els interns i les internes a la cultura, al món i a la realitat d'aquest. I les TIC ho són avui un dia, una realitat. Llavors creiem que és molt important que es pugui treballar a través d'elles, tant en les TIC com a eines en si mateixes, no?, programes d'informàtica, ofimàtica, etc., però també com a eines socioeducatives per treballar paral·lelament altres continguts que vulguem, doncs, treballar, perquè, bueno, tampoc hem de perdre l'objectiu, no?, que tenen les presons. I a més, aquest projecte ens ha permès descobrir l'enganxe, no?, que tenen les TIC, realment nous aprenentatges, noves maneres de fer, noves maneres de posar-nos a treballar, de relacionar-nos, de comunicar-nos, vers la metodologia potser més magistral que s'havia utilitzat sempre, no?, en els programes en format paper. Que l'Elisenda. Bueno, si bé una mica el que us deia l'Elisabet, si bé amb els programes en format paper ja es podien, no?, o es poden treballar aspectes com el treball en equip, la col·laboració mútua, tot el tema, doncs, de la creativitat, que es puguin fer el projecte seu, inclús que puguin també traslladar tots aquells continguts fora de l'aula i fer coses fora d'aquest espai, a les TIC nosaltres li hem trobat l'avantatge i un plus afegit, no?, en el projecte concret de l'Universo Cultural, el nostre plus que l'hem trobat a les TIC,
passa per aquest binomi que l'Oriol ja ha comentat i que també s'ha comentat en diverses de les ponències, de la comunicació dins fora, fora dins, no? El fet de poder penjar els magazines o el videoclip o els projectes que es fan en el blog de l'Alfa Digital i que les famílies, els amics, gent de fora, qualsevol que vulgui pugui accedir i deixar comentaris, o sigui, això tant per nosaltres com pels interns és un plus de motivació. No? Ja des de fa un temps podem accedir al Punt Òmnia, perquè l'aula que heu vist aquí, que és on fem el magazín, nosaltres no tenim accés a internet. Tenim els ordinadors en xarxa, però internet no tenim. Però ja fa un temps que podem pujar els divendres al Punt Òmnia i des d'allà els propis interns poden contestar els comentaris, veure els comentaris que els hi deixen, i clar, això és una motivació doncs, per continuar fent els magazins, per millorar-los, per fer coses noves i per sorprendre els oients, no? Perquè sabem que tenim oients fixes i també volem, bueno, doncs, innovar i fer coses noves que els hi, que s'hi sorprengui. En el nostre magazín concret tenim una secció que es diu Voces de Fuera, en què també intentem aquesta comunicació fora dins dins fora, perquè el que fem és que entrevistem gent o bé que ve voluntàriament a fer activitats al centre o bé amb qui nosaltres tenim contacte perquè vinguin una mica a fer una entrevista que els interns es preparen prèviament i poder també compartir aquest espai. Per la secció, per exemple, ha passat gent de la cultura, com un escriptor que es diu Javier Pérez Andújar, vam aconseguir també que vingués l'Albert Tom a entrevistar-lo, i l'última col·laboració que ha estat molt interessant ha estat amb estudiants que avui també estan aquí, que us presentaran també l'experiència, amb estudiants del grau d'Educació Social de la UB, que també van fer uns magazins per la seva assignatura i que van compartir amb nosaltres doncs, aquesta experiència. També una mica el que comentaven els companys de la distribució, no? A vegades els productes que es fan als centres penitenciaris, per desgràcia, normalment es queden dins dels centres penitenciaris, no? I molts cops aquests només surten quan passen coses dolentes, quan algú quebranta o quan, no? O quan passen esdeveniments que, bueno, que es comenten normalment a la premsa, però les coses bones o els projectes que es fan normalment queden com poc distribuïts, no? I en aquest sentit les TIC també permeten que arribi molt més que alguna revista a nivell de paper o algun projecte que es faci a nivell interior. Nosaltres també, una de les avantatges que li trobem és el fet que les TIC, el que permeten com a eines socioeducatives, és poder fer aquesta doble vessant de treballar els continguts del programa en concret, en aquest cas nostre, d'educació intercultural, i per una altra banda doncs, treballar tot el tema de l'alfabetització digital. Evidentment, durant el camí ens hem trobat dificultats també, no? El Quatre Camins, per exemple, és un centre molt gran, sí que és veritat que és un penal, és a dir, que els interns ja estan penats i això és més fàcil que a vegades en un centre de preventius perquè la gent, bueno, té més condemna i pot tenir més continuïtat, però bueno, una de les dificultats que ens trobem és que així tot els grups a vegades són variables, no? A més, nosaltres no tanquem el grup, si tothom pot anar entrant durant tot el curs, a més ho fem juntes, això té l'avantatge de que bueno, doncs quan ella està de vacances ho cobreixo jo i al revés, i això permet poder tenir una continuïtat sempre. I que això també té les seves dificultats, perquè quan el grup està cohesionat i funciona, a vegades que entri gent nova o que marxi gent, doncs també distorsiona una mica. També la nostra pròpia mobilitat, és a dir, ara ja portem doncs, 3 o 4 anys en el mòdul 4, però bueno, no sabem si de cara, per exemple, al setembre continuarem al mòdul 4 o ens canviaran o no, i clar, això també és una dificultat una mica afegida. Tot el tema també de la falta de material. A Quatre Camins no és una presó nova, és una presó que porta temps i els espais també costa una mica, no? Pues els ordinadors que hem aconseguit gràcies també al projecte del Julio i l'Helena, bueno, pues va costar el seu, no? També poder fer tota la infraestructura i a vegades tot el procés també resulta una mica cansat. I bueno, a vegades pues, els propis conflictes que també poden sortir dins del grup, no? A l'hora de posar-se d'acord amb les seccions o a mi aquests continguts no m'agraden o a mi això, i bueno, pues, tot això també a vegades pot ser dificultós. Bueno, nosaltres també per resumir-vos una mica tot això i que no només quedi la nostra veu reflexida i com precisament pensem que és important aquest binomi de dins fora, els interns han gravat la seva opinió una mica sobre l'experiència i el que per ells també ha significat participar en el projecte. Universo Cultural, el magazín abierto. Estas son las opiniones de nuestros compañeros del módulo 8.
Buenos días, me llamo Anchele y estoy en el módulo 8. Para mí el magazine digital es una experiencia nueva, en la que somos un selecto grupo con los que me llevo bien. Es una hora de actividad en la que se me pasa muy rápido, gracias a la armonía que tenemos tanto compañeros como educadores. Es divertido, ya que tenemos que usar la creatividad de cada uno, en la que tenemos nuestro pequeño punto de gracia. Un consejo allí donde estés, te recomiendo que pruebes esta experiencia, que te lo pasarás bien. Gracias, Magazine, por tu hora de gracia y diversión. Hola, soy Miguel y participo en la actividad de Magazine porque es una manera de desconectar de la monotonía del día a día. Entre compañeros compartimos ideas, opiniones, risas, etcétera, etcétera. Con el fin de entretenernos y hacer que nuestra estancia sea más agradable. Y así también aprender uno de los otros. Me apunté a esta actividad porque de las escasas actividades que hay, es de las pocas que me sugería algo interesante. Y después de reunirme con mis compañeros, tengo que decir que además de interesante, es divertido. Espero aprender cosas nuevas y tener una experiencia positiva de algo que hice en prisión. Cuando recuerde mi paso por aquí, deseo haber sacado cosas buenas y esta actividad seguro será una de ellas. Me llamo Eduardo, soy el nuevo fichaje de este sistema digital de radiofonía y quería, bueno, haceros saber de que mi participación viene dada sobre todo por la curiosidad que siento en el intercambio de ideas y propuestas dentro de un ámbito de esta libertad de expresión que tenemos dentro de estas ondas. Y es una de las señales que me han llevado hasta vosotros, y aquí estoy. Buenas, soy Jordi. Realmente para mí el magazine es una manera de pasar un buen rato y desconectar de la prisión. Con los compañeros, compartir ideas. La verdad que nos reímos mucho a la hora de grabar, que parece fácil pero no lo es tanto. Incluso a veces creamos unas polémicas que no os podríais imaginar. Y solo agradecer a las educadoras que nos apoyan constantemente, Lorena, Carlota, Elisenda, Eli, David, un saludo. Ens sentim satisfets. Les expectatives s'han complert. Hem treballat diferents temes relacionats amb la salut, però el més engrescador i gratificant de tot ha estat la possibilitat de generar un espai de trobada que construïm entre tots, on hi ha temps pel treball i per la diversió, on desenvolupem temes del nostre interès i aprenem uns dels altres. Gràcies a tots perquè amb el vostre esforç i saber fer estem tirant endavant. Més rere més, el que fins fa poc tan sols era una idea. Y los del módulo 4 pensamos, ¿por qué formar parte de Univers Cultural? Pues sin duda por la divulgación en todos sus contenidos, la información nacional, internacional, cuestiones sociales, gastronomía territorial, los temas culturales, en su espacio tú decides, los hábitos saludables en el apartado de salud, tener la oportunidad de formar parte de un equipo dinámico con grandes dotes de comunicación, generando tertulia, debate, entrevistas y un ritmo multidisciplinar y dinámico. En definitiva, un formato con dotes pedagógicos a buen seguro en aulas de universidades de psicología, sociología, servirán de referencia en la multiculturalidad y la comunicación. Un formato sencillo, dinámico, sin aditivos. Sin duda, Universo Cultural, no olvidéis. Me incorporé al grupo para poder estar ocupado en una actividad, pero ya desde el principio me atrajo los diferentes espacios que podíamos crear cada mes. Y siento como que un poco de mí sale al exterior y está con mi familia y la gente libre. Me encargo principalmente de presentador, pero me gusta ayudar en todos los espacios de mis compañeros. Y si me deja Elizabeth, me tobazan casi todos. Yo me encuentro en el programa por salir del patio nuato. Y luego, bueno, hay días que se presentan proyectos de trabajo interesantes y es un buen lugar para intercambiar opiniones y diferentes puntos de vista y conocer un poco más cosas que uno no sabe. Buenas, soy Esteban y yo me he incorporado a este grupo porque me parecía bastante interesante y por el integrarme más o menos en la actividad pues que venía más a mi forma de expresar. He estado haciendo y colaborando con mis compañeros en varias actividades y al final me he quedado con la que es más mi profesión, por ejemplo, pues la cocina, a la cual pues es la que represento por el momento. Hola, soy David y estoy en el Magazine Intercultural. Me encargo no solo de artículos, sino también soy el técnico de audio trabajando con el programa de modificación de audio, Audacity, mejorando la calidad sonora de nuestras simples grabaciones. Llevo en esta actividad desde hace casi un año, interrumpida por mi temporal cambio de módulo, regresando a este nuestro familiar ambiente creado por mis compañeros y nuestras exigentes, pero no por eso dejan su simpatía, las educadoras, señorita Elisenda y Elizabeth, nuestras señoritas que nos acompañan en cada momento haciendo de estos días
esos momentos de anhelo por nuestra hora más entretenida y divertida de estos nuestros días, momentos los cuales derivan muros y vallas. Magazine intercultural, capaz de muros atravesar e imaginaciones volar. Soc l'Elisabet i us vull explicar que des que vaig arribar a Quatre Camins, al juliol del 2002, he estat vinculada al programa d'educació intercultural, o programa de diversitat, com l'anomenàvem al principi. I és que més que un programa, sembla que n'hagi fet mil, per les múltiples opcions que té, la última, el projecte de magazines. Universo Cultural, el magazine abierto, és el títol que els participants van triar pel nostre, el de Quatre Camins. I aquest universo cultural, amb les moltes cares que han passat per ell, és el que em dona força i energia per continuar cada dia amb il·lusió en aquest àmbit cada vegada més difícil. I és aquest magazine abierto em permet redescobrir-me. Tan aviat estic pensant un títol, com escrivint, com corregint un text o gravant. Iniciar un projecte pioner i veure com es va fent gran és un plaer difícil de descriure. Per això, només vull dir gràcies a totes les persones que en formen part. Soc l'Elisenda. Per mi, Universo Cultural, el magazine abierto, és, sobretot, un repte. Un projecte, encara que sigui difícil de creure, on agafar aire fresc i respirar. És un espai de complicitat i riures, molt necessaris en un àmbit sovint entre negre i gris. Cada dia, cada setmana i cada mes és una novetat, una aventura, una recerca de continguts diferents, d'idees, de creativitat que ens permeten innovar, avançar, millorar-nos i alhora sorprendre els nostres oients i seguidors i, per què no, a nosaltres mateixos. Tot això és possible gràcies a l'esforç d'aquelles persones que, com granets de sorra, han anat formant la gran duna que és l'Universo Cultural al Magazine Abierto. Gràcies per creure-hi. Y todos somos Universo Cultural. Bueno, doncs una mica per acabar, volíem plantejar quins eren una mica els nostres plans de futur. Per una banda, doncs continuar elaborant l'Universo Cultural. Ara estem elaborant el número 17. La veritat és que quan a l'agost del 2011 el Juli ens va presentar el projecte, no ens pensàvem que passaria de l'estiu, sinó que, bueno, que poder es quedava com en un magazine d'estiu. I mira, al final, doncs això, ja portem 16 números, hem consolidat molt el projecte, l'Elisabet i jo en concret i el grup doncs estem molt, bueno, molt contentes i sorpreses a l'hora. I doncs això, continuar fent-lo i millorant-lo, sí, bueno, doncs aquestes cases ho permeten, no? Però que us dèiem també una mica de la mobilitat i les coses afegides que mai se saben. Per una altra banda, anar introduint la imatge, vam, com us ha comentat també l'Elisabet, hem fet videorelats per la mostra de Sant Jordi Digital i la idea és alguna de les seccions concretes del magazine, doncs també fer-les en format videorelat i anar afegint imatges. Però bueno, això anirem caminant a poc perquè la part tècnica així tot a vegades doncs ens va costant. Col·laborar en projectes que vagin sorgint, no? Pues el Sant Jordi Digital, xerrades que hem fet a la Universitat de Vic, a la Universitat de Barcelona, que ens han convidat a explicar el projecte, a congressos, com vam estar fa poc al Congrés de València d'Educació Social, per una mica, bueno, per el que us dèiem abans, perquè és important que els projectes que es fan a presó també puguin sortir fora i donar-ho a conèixer. I continuar fent xarxa i expandint l'experiència, no? Pues el grup, per exemple, el que sempre diu i el que està molt content és de ser pioners en els magazines de les presons catalanes i que altres presons, com Dones o Model o d'altres, pues, hagin agafat una mica aquest exemple, no? I també poder fer xarxa en el propi centre. Heu escoltat a Lorena, que era una educadora amb la que també, bueno, fem el magazine des del mòdul 8, fan una secció dins del magazine per poder també fer una mica de xarxa dins del propi centre i també que les coses que es fan a dins doncs, vagin tenint veu. I, bueno, i també una mica reforçar el que deia l'Oriol, que bueno, per nosaltres com a professionals també és un espai que ens dona, bueno, vidilla en els tiempos que corren, que són dificultosos, i bueno, en què realment et retrobes una mica amb la professió de l'educació social, no? Que a vegades en l'àmbit de presons doncs és una mica farragós tot plegat i realment és un espai, bueno, que et dona, bueno, vidilla, alegria i ganes de renovar-te i fer coses.